Yo os cantaré una canción de un personaje que se encargaba de preparar las fiestas del Nadal. La Torre Baró, el pessebre de Nadal, després caga el tio i la cabalgada dels Reis Mags. Jo sempre vis aquí perquè som molt feliç, arriben els regals, compartir amb els meus amics. El Nadal arriba ja, el Nadal, perquè tothom pot ser feliç aquí a Viladecans.